Hola, soc la Ona Atrapat, soc escultora i apassionada de les artesanies. Treballo en taller propi a Serinyà i ja estudiant Belles Arts em vaig començar a interessar molt per tot el que són les artesanies. Una mica el que jo us vull presentar és com una introducció al món dels teixits vegetals, a treballar amb materials de la terra i a treballar amb tècniques per usos més quotidians o més artístics, però utilitzar materials i processos ecològics i sostenibles. Entrem al taller i ficarem en marxa les mans. Doncs avui farem el recobriment d'una ampolla amb espart. És una tècnica que s'ha utilitzat al llarg de la història, sobretot perquè l'aigua abans no era tan accessible com ara, llavors el que fèiem era conservar-la bé i vigilar que realment no se'ns trenqués i que mantingués la temperatura, etc. Nosaltres aprendrem aquesta tècnica, que ens serveix per subjectar i forrar l'ampolla i a més és una tècnica que podem fer a altres tipus de peces. Doncs per forrar l'ampolla d'espart necessitarem una ampolla que sigui d'aproximadament mig litro, pot ser una mica més o una mica menys, aigua, que jo la tinc en un recipient o en un xiu-xiu, que per segons quins moments, si el teniu, anirà molt bé. Després tenim el nostre material que farem servir, que en aquest cas és espart, espart picat. És substituïble per qualsevol altre, com ràfia, sisal, corda de cànem o algun que sigui bastant tou de treballar. I el trobem en botigues agrícoles perquè és una fibra que, a més d'utilitzar-se per cistelleria, també es fa servir per lligar tomateres, per fer manats. I llavors necessitem eines supersenzilles, que són unes tisores, idealment d'aquestes més tipus alicates, que tallen molt bé, i si no també unes tisores normals ens serviran, un punxó petit, que si no tenim un punxó pot ser qualsevol tipus de cosa que pugui fer aquesta funció, una cinta mètrica, d'aquestes flexibles de tèxtil, una o dues gomes de pollastre i després un drap va bé, perquè com que treballem amb material moll, sempre va bé un drap de cotó o algun tipus de material així. D'entrada hem de comprovar que l'ampolla que hem triat sigui de la mida que ens doni l'espart. Per tant, hem de ficar l'espart al mig i comprovar que la tira em surt per sobre l'ampolla pels dos costats. Llavors agafarem la cinta mètrica i mediré la part més ampla de la meva ampolla. I aquí em fa 19 centímetres. Per tant, agafo 19 tires. El que haurem de fer és capicuar-les i ordenar-les que siguin de la mateixa llargada. I llavors el que faig és agafar-ne més o menys la meitat i les intercalo, per les capicuo. L'enrotllarem una mica per poder-lo ficar amb aigua, un parell de minuts, 5 minuts, una cosa així. Llavors també necessitarem unes 6 o 7 tires, que és el que farà la teixida. Les embolico també i aquestes també les poso en aigua, sense que se'n barregin els grupets. Ara trec d'aquelles 19 tires, faré 4 grups. Ara començarem a teixir de forma espiral, començant per un centre, que farem com una creu, i després començarem a teixir fent una tècnica que es diu encadellada de dos. Per tant, tinc els meus primers 2 grups aquí i ara aquests 2 altres grups que els col·loco horitzontal. I aquí faig un teixit. Un cop tinc el centre, el que faig és agafar un dels altres que m'he ficat en remull, li faig un doblec a la meitat, no el tallo, sinó que només el doblego, i d'aquesta manera d'un mateix espart he generat dos tires, que seran les 2 tires amb les que teixiré. Començo a l'extrem del meu angle superior esquerre, és on començo. Llavors ficaré la meva peça agafant un d'aquests grups que he creat abans, que tinc aquí. I després teixiré anant cap a la dreta. Llavors primer el que faré serà agafar el de més a l'esquerra i el passaré per davant i per darrere. D'aquesta manera he fet el meu primer teixit. Veieu que ja tinc aquest subjectat. Un em surt per un forat i l'altre em surt per l'altre. He d'agafar el que tinc més a l'esquerra, en aquest cas és aquest, i passar-lo per sobre i per sota. I vaig apretant, que em quedi ben apretadet. L'espart té un extrem gruixut, que li diguem, que és l'extrem que té més quantitat de material, i tenim un extrem que li diguem la punta fina. Llavors, cada cop que haguem d'empalmar, que a mi se m'acabi en el meu teixit la punta prima, el que faré és solapar amb una altra punta prima. I quan se m'acabi la punta gruixuda, posaré la següent punta gruixuda. Simplement per fer un empalme no faig cap nus ni res, sinó que la col·loco al seu costat, que em surti aquí, 1 centímetre, i van juntes una estona. Amb el dit aquest me l'aguanto aquí darrere, així és més fàcil que no se m'escapi, i després segueixo teixint igual, com si no hagués passat res. Quan ja tinc 3 voltes, ara el que faré és agafar cada un d'aquests 8 grups que tinc i els partiré en 2. I faré exactament el mateix, però aniré separant i faré, per tant, com si fossin 2 grups separats.
El que estem fent tota l'estona, per tant, és anar separant, generant el nostre radi de muntants, que li diguen. Els muntants són aquells en el teixit que munten, que són els que generen l'estructura, i llavors tenim el teixit, que són aquests dos amb els que anem fent l'encadellada i anem donant voltes de manera espiral. Per tant, ara el que anirem fent és anar separant els nostres muntants fins que quedin només d'un en un. I llavors una altra cosa que estem fent és que aquí al principi anem ben compactats, ben junts, sense deixar espai, i després a poc començarem a deixar una mica de llum. Un cop he fet la primera volta, segueixo separant. Si aquí en tinc 3, ara faig 2 i 1. I vaig separant. I aquí puc començar a deixar una mica d'espai de llum, que sigui res d'uns mil·límetres. Ja tenim tots els grups de 2 separats i ara ens quedaran uns quants per acabar de repartir. Doncs ara amb aquesta següent volta m'asseguro que estiguin tots ja repartits de manera individual. Si el material veiem que es va secant, ens el anem humitejant, però hem d'anar mantenint que tant el que estem teixint com els que són els muntants estiguin sempre humits. Comprovo amb el meu cul on em queda l'ampolla. I després el que farem un cop ho tinguem teixit serà girar el nostre teixit, vull dir que la cara que estàvem veient mentre teixíem serà la que quedarà a l'exterior del cul, la que mirarà cap enfora, llavors posaré la meva ampolla dins i els dos amb el que estava teixint els deixo fora i tots els altres els agafo i els lligarem amb la goma aquí dalt de tot i comprovo que estigui ben centrat. I ara el que farem serà teixir una estona fins que tingui l'ampolla ben agafada amb la goma posada, mantenint la mateixa separació i ja començo a pujar contra la paret, per tant he d'anar apretant molt. Ara un cop ja hem anat fent unes quantes passades, veieu que estic deixant com una mica més d'espai cada cop i llavors quan ja tinc un tros que veig que realment l'ampolla ja em queda ben agafada i que el meu teixit m'apreta aquí baix, puc treure la goma i ficar-vos en un lloc que estigueu tranquils per teixir, per treballar i anar teixint. Quan ja tenim el teixit més o menys cap a aquest punt i el meu coll d'ampolla es comença a estrènyer, això dependria de la forma de l'ampolla, ara el que faré és anar-los juntant altre cop. El que faré és que en juntaré 2 aquí, passaré uns quants de normal, en tornaré a juntar 2. I ara quan ja estic aquí, que estic fent ja les últimes passades, el que faig és juntar els 2 teixits molt entre ells. I ara simplement les deixo aquí al costat. El que farem serà fer la vora o el remate. La vora la farem cap a la dreta. Llavors, el que consisteix aquesta vora és que jo agafo un dels filaments i el passo per darrere del que té al costat i el tiro. I així vaig fent amb tots. Llavors, ara quan arribo a l'últim, aquest m'hauria de passar per darrere de l'altre, que estaria aquí dret. Però com que ja l'he baixat al principi, el que faig és, amb el punxó, em faig espai. I ara el passo per darrere, que és el que em faria en el teixit normal. I ara, per acabar de matar, estiro aquest també. I ja tinc fet el remate. I el que farem serà fer tot el polit final. Llavors tallarem totes aquestes tires que ens han sobrat de la vora i a més polirem tot el cos. I aquí tenim l'ampolla. Veieu que cada una surt diferent que l'altra, per tant, jo us recomano que us atreviu a llançar-vos a fer-la i que potser surten diferents, però la singularitat és el que fa que siguin artesanes i que siguin boniques, no? A omplir-la d'aigua i a gaudir-la.